fores. La sola arriba forta, un deix d'idea, la mà que entre les meues perdurava. Criatura dolcíssima o miracle, total o prosperada llum que fores, grat de llavis per tot i branca exenta. Criatura dolcíssima i fondària, i visitació de mots atòlits, i pietat complida i cim que fores. Eres així com el recobre i jure? Ja no ho sé. Cada instant, buscant-se objecte, t'adjudica diversa retirant-se. Eres? Ets així, tot jo t'hi obligue. I així, oh, l'inventari de lloances que em faig. Oh, ardents successos. Era tardor, un temps sense solatge, estrany de cansaments que em retenia, entre roses inertes, entre exili. Vingueres, flaviols i covetxança, i caderneres deien la sorpresa. Fou un començ de faules vencedores. Vaig saber l'amor, un joc de meses, i tu com un repòs, com una sobtada companyia inajornable. Eren hostes d'herbers i d'insistència, uns territoris radiants, els únics, i argument negador de la nostàlgia. A força d'alegria, vam obrir-nos més càlids privilegis, la mateixa veu per als dos, santura, alegories. Establirem el món sota la nostra perfecció, duràvem, prosseguirem, fidel, el món du encara creure bràsil. No sé si m'estimaves. T'estimava i això era tot, i això era prou, i els dies sobraven per a mi racons tendríssims. T'estimaven les hores i amb el somni, i et cantava i passaves, i a mi queia, i et sabia macar meravellada. Sí, t'estimava lentament i sorda, com s'estimen les coses marcessibles, com s'aprèn l'idioma de l'absència. Tenies 10 anys i a punt la joia i esperança de mi en les teues galtes. Jo t'intentava noms o altres carícies. Vàrem recórrer junts tots els designis d'un espai de coloms, les destinades nits al respir a mitges, l'aventura. Vindrà l'hora de veure dins els versos, si algú dirà de mi, heus ací un home que moria llarat en clars abismes, i algú dirà també, heus ací, sota l'afer minuciós de les paraules, un deliri que cou, un risc de gleva. Però no hi trobaran ta pau, tos muscles, la teua olor completa penetrant-me, no li llegiran ton nom amb un vell pànic? Mira com regracia Déu aquella ocasió de càntic i memòria, ui que ton rostre ocupa al fons dels llibres. La nit tan gran, la falda on es reclinen les meues voluntats de tu n'accepta una altra més, la gara, adolorida. Tota l'ànima junta havia a trobar-s'hi i és com si es descobrís senzilla, dreta, enmig de tanta passió que em passa. Un amor perpetrada en l'agonia, de mirra i escalfa amor et guarde, i l'alta remete en què madure. Arde fervores mon treball d'espera, perquè ja t'he tingut i cure amb somnis la casa transcendent on em deixares, i en lugar de plenitud, vindria a dir-te-ho aquest goig sense gest si preguntaves a quina afany m'assemble o a quin tigre. Recordo et dius, amor, recordo vella, i distància estesa des dels braços. Et dius clima de set, et dius silència. Recordo et sent, amor, encara té naixement d'un record i edat excelsa, i encara vena meua i desvalguda. Recordo espina lenta, amor et pense, i secreta estatura de la vida.
dins de l'amor. L'amor on visc encara. Señorita Esther Karim Ciprer.